Ja fa un miler d'anys que Catalunya, nascuda de la soca europea carolíngia i projectada a partir de la marca hispànica, es desprenia de tota submissió de més enllà dels Pirineus i iniciava el seu propi camí a través de la història. En aquest procés, l'Església, des del principi, hi va ser molt present, perquè les arrels cristianes d'aquest poble ja s'endinsaven en els primers temps del cristianisme. Així és. Sota la dominació dels romans, tenim constància de diferents cristians d'aquestes terres que van morir donant testimoni de la seva fe. L'any 259, Fructuós, bisbe d'aquí de Tarragona, i els seus diaques Auguri i Eulogi van morir martiritzats. D'igual manera, Eulàlia, una jove barcelonina, a principis del segle IV, va confessar amb decisió la seva fe fins a la mort. D'altra banda, Cugat moria el Castrum Octaviani Augusti, i a Girona el missioner Fèlix va demostrar a tothom com la fe hi havia arrelat. Durant l'època visigòtica, la fe cristiana va continuar la seva expansió per terres catalanes. Al segle VI, en aquest mateix fòrum de Tarragona, es va aixecar una basílica en record del bisbe Fructuós i dels seus diaques damunt mateix del lloc on es creu que van ser martiritzats. Aquesta basílica era al mateix temps un lloc cementerial i un lloc de culte i estava format per un absis de ferradura, una nau central, dues laterals, així com un santuari pavimentat. L'any 516, en plena època visigòtica, signaren l'acta del Concili de Tarragona els bisbes d'Empúries, Girona, Barcelona, Osona, Egara, Urgell, Tarragona, Lleida i Tortosa. L'Església, la nostra terra, era ja una realitat ben viva. A principis del segle VIII, el cristianisme està força arrelat a les principals ciutats i viles de la costa o a les més ben relacionades. La gran majoria de les esglésies que d'aquesta època es conserven a Catalunya són petites edificacions rurals, però al costat d'aquestes hi havia altres construccions monumentals que van desaparèixer al segle XI i que van ser substituïdes per les noves esglésies plenament romàniques. Aquesta porta ferrada del monestir de Sant Feliu de Guíxols, on ara ens trobem, és un vestigi molt important que ens demostra l'existència d'aquestes construccions preromàniques ja desaparegudes. El monestir de Sant Feliu de Guíxols apareix ja en els primers documents coneguts del segle X com a molt important. S'alçava en un lloc on hi hagué un conjunt molt notable d'edificis en el segle V ja dedicats al culte. Aquest cenobi benedictí és un bon exponent de la florida de monestirs que a partir del segle X hi hagué la línia de la costa mediterrània catalana. D'altres foren els de Colera, Roses i Sant Pol de Mar. A Barcelona trobem d'aquesta època Sant Pere de les Puelles i Sant Pau del Camp. Finalment, resseguint la línia del riu Llobregat que marca la frontera amb els musulmans, trobem Santa Cecília de Montserrat, Sant Benet de Bages, Serrateix i Sant Llorenç, prop de Bagà. Però quedava encara una tasca molt gran per fer: l'evangelització en profunditat de la ruralia, de les comarques d'interior i de la muntanya catalana.
L'evangelització en aquestes comarques es va produir en el decurs dels segles 8, 9 i 10, durant els quals l'Església es va anar adaptant a les noves realitats polítiques. L'evangelització de les comarques s'anava fent, doncs, a partir de les seus episcopals, les parròquies i els monestirs. Les distintes iniciatives s'adaptaven a les necessitats de cada lloc. Concretament, els monjos, en aquests moments, tenen una gran importància per la seva tasca en la transmissió de la cultura, amb notables connotacions polítiques. Precisament d'aquest temps és molt coneguda la Biblioteca Benedictina de Ripoll, registrada en els vells inventaris que precisen el nombre de còdexs que contingué i les característiques dels autors i matèries que comprenia. També es tenen notícia d'aquells anys de les activitats dels monjos de Ripoll en la còpia i en la producció de manuscrits i de l'interès dels abats a procurar-se'ls a través dels seus viatges i de les seves relacions amb d'altres centres de cultura. Precisament la riquesa documental de les biblioteques de Ripoll i de Vic va atraure fins al nostre país un monjo del monestir d'Orillac, de nom Gerbert, que amb el pas del temps destacaria en la història de l'Església a Catalunya i arreu del món. El monjo Gerbert va ser informat de l'existència de les biblioteques de Vic i de Ripoll per Ató, bisbe de Vic, i per Borrell, comte de Barcelona, quan van visitar la comunitat occitana l'any 967. Gerbert s'afegia a ells i durant 3 anys va restar a Ripoll i a Vic. Aquí va satisfer el seu afany de saber i de coneixement, gràcies a la consulta dels tractats dels autors clàssics i els d'aritmètica, geometria, astronomia i música. L'any 970, quan el comte Borrell i el bisbe Ató emprengueren nou viatge a Roma, Gerbert els va acompanyar. En un moment que tota la vida catalana s'anava deslligant del domini franc, el comte i el bisbe van aprofitar l'ocasió i van aconseguir, per mitjà de 5 butlles, la creació d'un arquebisbat a Vic. Gràcies a aquest fet, l'Església dels Comtats Catalans es desvinculava de Narbona. Gerbert, el monjo format a Ripoll i a Vic, restà, però, a Roma i amb els anys esdevingué papa amb el nom de Silvestre II, el papa de l'any 1000. Per la història del nostre país, de Ripoll no només és significativa la seva biblioteca. Ens trobem davant l'obra iconogràfica i escultòrica més important del romànic català, la portalada de l'església del monestir de Santa Maria de Ripoll. El pòrtic de Santa Maria de Ripoll és un bon resum de la mentalitat i del món medieval. És dividit en 3 composicions fonamentals. La superior representa l'Església de la Glòria. Les parts situades a tots 2 costats de la portalada representen la humanitat i els perills del món. Finalment, la part central, amb la porta pròpiament dita i les voltes, és dedicada als models que el cristià ha de seguir. Tota aquesta decoració escultòrica és inspirada en els folis pintats en miniatura de la Bíblia de Ripoll.
La fundació del monestir es remunta a l'any 888 pel comte Guifré, però la gran ampliació de la basílica és obra de l'abat Oliba. Durant el seu pontificat, Oliba, bisbe de Vic i alhora abat de Ripoll i de Cuixà, marca una nova època per l'Església catalana. Oliba crea la Pau i Treva de Déu, que per la seva època representa l'establiment d'un ordre públic i l'Església és qui s'encarrega de garantir-lo. D'aquesta manera contribueix a frenar els enfrontaments bèl·lics que sovint es produeixen entre la noblesa. És també durant el pontificat del bisbe Oliba quan els monjos de Ripoll pugen fins a les muntanyes de Montserrat per fundar el monestir benedictí de Santa Maria. Mentrestant, a d'altres centres monàstics s'activen els escriptoris i floreix també el romànic, un dels moments més esplendorosos de l'art català. Però a l'ombra d'Oliba hi havia molts eclesiàstics, avui anònims, que com ell també van ajudar a enfortir el país. Som a Pere Tallada, un dels conjunts medievals més ben conservats de Catalunya. La vida quotidiana dels pobles d'aquella època venia marcada pel ritme de les campanes, un autèntic llenguatge de comunicació per a la comunitat. En la biografia dels nostres avantpassats, el naixement, el matrimoni, el testament i fins la mort, l'Església hi era ben present. A moltes masies, a molts casals antics, les golfes encara estan curulles de petits i ben agençats pergamins del segle XI. En aquests documents, a través de la fórmula de compra-venda, de procura, és a dir, de poders donats legalment, i de donació, es va anar articulant l'enreixat polític de Catalunya. I de tota aquesta tasca se n'ocuparen els clergues. L'Església també va tenir gran importància pel que fa a la llengua. De fet, el primer text conservat en llengua catalana és un conjunt d'homilies, les del poble lleidatà d'Organyà, que daten de finals del segle XII o principis del XIII. A mitjans del segle XII es va introduir a Catalunya l'Orde del Cister amb la fundació del monestir de Vall d'Aura. Després, Santes Creus, Poblet i Vallbona formen la Trinitat Cistercenca de Catalunya. Els monjos blancs, anomenats així en contraposició als benedictins, que vestien de negre, van tenir una gran difusió. Ells van ser els veritables protagonistes de l'acció colonitzadora de la Catalunya Nova, que fins aquell moment es trobava sota la dominació dels sarraïns. Santa Maria de Poblet, on ara ens trobem, té el seu origen en una donació feta l'any 1150 per Ramon Berenguer IV al monestir de Fontfreda de Narbona. Aquí, mentre uns monjos s'especialitzaven en l'estudi de lletres antigues, especialment pel que fa a la transcripció de codes i documents, d'altres eren veritables especialistes en l'horticultura i la ramaderia.
D'aquesta manera, els monestirs van protagonitzar la repoblació de la terra. Els mètodes que van fer servir abans els havien provat a les valls de muntanya del Conflent, el Berguedà, el Ripollès i la Cerdanya, unes comarques arrecerades contra les invasions i els cops de fortuna. Així, amb l'experiència cultural i agrícola d'uns i altres, els monestirs van anar avançant cap al sud fins a la ratlla de la Moreria i en els llocs més propicis van impulsar l'establiment de nous centres d'irradiació cultural i agrícola. L'esclat de la civilització urbana va fer florir un nou tipus d'eclesiàstic preocupat pel món de l'esperit i de la vida interior. Molts d'ells havien rebut l'impacte d'una de les grans figures de l'Església d'aquell temps, Sant Francesc d'Assís. Aquest nou tipus d'home d'església neix principalment en el si dels ordres mendicants, els dominics i els franciscans. Mentre que els franciscans van estendre la bona nova de la pobresa i la humilitat, els dominics van difondre l'educació i l'ensenyament. L'obra dels dominics també arribà al nostre país. Aquest convent de Sant Domènec de Girona és un dels testimonis més antics a Catalunya de la presència d'aquest orde dels predicadors. Al costat d'aquests ordes vinguts de fora, el nostre país n'engendrà de propis. Així, al segle XIII sorgia l'orde de la Mercè. La gran escultura de la Mare de Déu que corona la Basílica de la Mercè de Barcelona és des de fa anys un símbol per als mariners que visiten el seu port. D'aquí estant veiem les drassanes i el port que ens recorden la gran expansió marítima dels catalans, una expansió a la qual l'Orde de la Mercè hi afegia el seu testimoni eclesiàstic excepcional. La seva tasca en la redempció de captius en mans dels musulmans ha assolit una ressonància mundial. En aquest context, excel·leixen dos intel·lectuals que plasmaran els millors moments de la vida catalana medieval, Ramon de Penyafort i Ramon Llull. Ramon de Penyafort, conseller i confessor del rei, va ser durant molt temps mentor, és a dir, també conseller de l'Església catalana. La seva universalitat i la seva persistència provenen de la seva obra teològico-moral i de la seva obra jurídica. Fra Ramon va estar també molt interessat en l'estudi de la llengua àrab per predicar l'Evangeli als musulmans. El beat Ramon Llull, escriptor, filòsof, místic, missioner i gran viatger, és una figura cabdal de la història de la cultura mundial. Se'l considera creador de la prosa catalana i el primer que va emprar la llengua vulgar per escriure obres de filosofia. La seva obra, Blanquerna, pot considerar-se la primera novel·la europea en prosa. Llull, que era un convers, va iniciar la sèrie de poetes catalans que volien posar en vers el catecisme i que la gent el cantés. Amable fill, oració és en tres maneres. La primera és quan l'ànima remembra i entén i ama Déu, açò perquè adora Déu. La segona és quan la boca anomena i parla açò que l'ànima membra i entén i ama. Terça
és com hom, faent bones obres i cogitant i amant bé, fa oració a Déu. A la fi del segle XIII, el paper de l'Església fou cabdal per entendre un dels moments més importants de l'art català, el gòtic. En aquesta època es va iniciar la construcció de les grans esglésies gòtiques dels ordes mendicants, que foren continuades al llarg del segle XIV, juntament amb la renovació i la nova construcció de les grans catedrals, Barcelona, Girona, Mallorca i València, i de les grans esglésies i col·legiates, el Pi, Manresa i Santa Maria del Mar. Aquesta basílica barcelonina, catedral dels mariners i dels pescadors, fou construïda per Berenguer de Montagut entre el 1328 i el 1383, d'una durada molt curta per la seva època, gràcies a la col·laboració entusiasta de tot el barri. Una de les característiques del gòtic de Santa Maria del Mar és la seva nau, que dona una extraordinària sensació d'espai gràcies a la separació de les columnes sense precedents en tota Europa. La llum, que entra tamissada a través dels finestrals, crea una atmosfera serena i espiritual que parla per si mateixa de la visió de Déu en l'època gòtica. El gòtic, expressió de la mirada cap a Déu de tot un poble, marcarà la vida dels catalans especialment durant els segles XIII, XIV i XV. La seva concentració i la seva espiritualitat forjaran la base d'una nova pietat popular. Al llarg dels segles XIII i XIV, l'art gòtic s'extén per tot Catalunya. L'estil arquitectònic del gòtic és el símbol de l'espiritualitat de la seva època, que a poc va donant pas a una nova pietat popular. En temps de Pere III, el 1348, va arribar a Catalunya la Pesta Negra. Aquesta epidèmia va repetir-se cíclicament amb aparicions intermitents. La gran mortalitat que va produir va provocar greus conseqüències de caràcter econòmic i social al conjunt del país. El sisme d'Occident i les convulsions polítiques d'aquest temps van contribuir a ennegrir més el panorama de decadència i a augmentar l'obsessió pel fet de la mort. Això no obstant, la vessant cristiana de l'humanisme va anar il·luminant progressivament les mentalitats. La humanitat de Crist és el centre de la pietat popular. El poble manifesta també una gran devoció mariana i augmenta el culte als sants. En aquest marc cal esmentar molt especialment les devocions de la Santa Creu, dels àngels i del nom de Jesús. I sobretot, destaca al nostre país la devoció a la Mare de Déu del Roser, que es difon per totes les contrades, que s'omplen de capelles, retaules i imatges amb aquesta devoció. El rés del Rosari
fou durant segles una pregària molt arrelada a les cases pairals catalanes. Aquesta nova pietat popular impulsa la lectura d'escrits pietosos, alhora que afavoreix el desenvolupament de les parròquies i estén la catequesi i la predicació. Aquesta mateixa trona de la catedral de Barcelona fou ocupada en moltes ocasions per Sant Vicenç Ferrer, un dels oradors més insignes del món cristià de la seva època. Però Sant Vicenç Ferrer no és només un orador apocalíptic del cisma d'Occident. Fou també un predicador popular i pintoresc. Els seus sermons són considerades peces d'una gran vàlua històrica i literària. En els sermons i exhortacions parla amb simplicitat i amb expressions casolanes per designar els deures particulars. Insta tot el que et sigui possible amb exemples, perquè qualsevol pecador que hagi comès aquell pecat se senti percudit i li sembli que prediques només per ell tot sol. Has de fer-ho tanmateix d'una manera que es vegi que les paraules no surten d'una ànima superba o enfurismada, ans d'unes entranyes de caritat i de pietat paterna, tal com un pare sent els pecats dels fills com si tinguessin una malaltia greu o haguessin caigut en un avenc. El segle XV acaba al conjunt dels pobles espanyols amb un esdeveniment que l'obrirà a tot el món. En aquest mateix monestir de Sant Jeroni de la Murtra, a Badalona, els reis catòlics van rebre Cristòfol Colom, l'almirall, quan va arribar del seu primer viatge d'Amèrica. I aquí mateix Colom va conèixer un humil frare de l'Orde de Sant Jeroni, Ramon Paner, que després va ser considerat el primer etnòleg d'Amèrica pels seus estudis sobre els indis taïnos. Ramon Paner va viatjar a Amèrica acompanyant l'aragonès Fra Bernat Buil, un personatge complex i extraordinari que havia divulgat a Catalunya l'orde dels religiosos mínims. Com a vicari apostòlic de les Índies Occidentals, Bernat Buil va acompanyar Colom en el seu segon viatge i va iniciar així el gran nombre de missioners americans que provenien de tots els regnes hispànics i italians que perdurarà durant tot el segle següent. La projecció missionera catalana comptarà amb figures tan importants com Sant Pere Claver, nat a Verdú, que es va fer esclau dels esclaus. Va realitzar una tasca immensa a Cartagena d'Índies, alfabetitzant i evangelitzant els negres. El noi de Cal Claver era exponent d'una de les famílies religioses més importants de la Contrarreforma, que havia tingut també el seu bressol a Catalunya, els jesuïtes. Des d'aquesta cova de Manresa sortirà una de les branques cabdals de l'acció del seu fundador, Sant Ignasi, els exercicis espirituals. La vella davant la Moreneta a Montserrat, la visió del cardener, la solitud i el silenci aquí, ajudaran a Sant Ignasi a redactar unes pàgines molt importants per la història de l'espiritualitat. Seguint l'exemple de Sant Ignasi, els jesuïtes catalans donaran testimoni constant des d'aquest moment tant en els seus singulars individus com en les seves fundacions culturals, com per exemple el Col·legi Cordellès de Barcelona, fundat el 1545. Durant el seu regnat, el rei catòlic havia introduït diverses reformes en el camp religiós: inquisició contra els judaïtzants, intervenció en els grans monestirs i redreçament dels ordes religiosos, sobretot dels franciscans. Feta la reforma i cancel·lada la persecució religiosa contra els judaïtzants i els conversos, el clericat continuarà desenvolupant-se com abans,
però tal vegada ara amb un grau més elevat d'espiritualitat creadora. El segle XVI significa la nova estructuració de les seus catalanes, les diòcesis del Principat, Lleida, Tortosa, Barcelona, Girona, Vic i Urgell, restaren vinculades a la metropolitana de Tarragona. Més tard, s'incorporà Elna i Solsona, creada el 1593 per tal que el bisbe d'Urgell pogués atendre millor les zones en contacte amb els heretges hugonots. I enmig d'aquesta lluita van sorgir en el panorama eclesiàstic dues figures remarcables i emprenedores, dos canonges, Josep de Calassanç, ministre de l'Educació dels Infants, i Pau Claris, president de la Generalitat de Catalunya el 1640. L'art barroc reflecteix tota la vitalitat de la seva època. Els seus grans retaules, amb les seves motllures daurades, les columnes d'entorxats i les seves imatges inquietes i vibrants van omplir la major part de les esglésies de Catalunya. Aquest retaule de l'església de Santa Maria d'Arenys de Mar n'és una mostra magnífica. És obra del mestre Pau Costa i la va començar l'any 1704. Avui és considerat el retaule barroc més important de Catalunya. Formes introduïdes en els ordes tradicionals van ser retornades amb l'establiment en el país de noves comunitats, posades sota la dinàmica mental del barroc. Carmelitans, servites, caputxins i després agustins, teatins i trinitaris van aixecar convents i esglésies i des del temple invitaven a les noves meditacions. En el camp de la literatura, un dels poetes més famosos del barroc català va ser un prevere, Francesc Vicent Garcia, el rector de Vallfogona de Riucorb. La seva extensa obra, tot i que només ha estat publicada en part, ha tingut una gran difusió oral i la gran figura del rector de Vallfogona s'ha fet tan popular com llegendària. Pel que fa a la música, l'orgue va tenir un gran paper en l'època barroca, com ho testimonia el gran nombre que se'n van construir en les principals esglésies del país.
La guerra de successió i el decret de nova planta van marcar una hora dura en la història moderna de Catalunya. L'actual edifici del Parlament i la capella militar són restes de l'antiga ciutadella bastida per Felip V. Després d'aquesta guerra, l'activitat universitària es centra a Cervera. A la resta del país només queden oberts els centres eclesiàstics, diocesans o dels ordes religiosos. De tota manera, la Universitat de Cervera va destacar pels seus esforços en acostar i a incorporar les ciències a la filosofia. La Il·lustració va tenir figures eclesiàstiques de gran relleu, com el bisbe Tomàs de Lorenzana, de Girona, Francesc Armanyà, de Tarragona, o Josep Climent, de Barcelona, i eclesiàstics com els germans Torres Amat, que van destacar per la seva tasca de compilació de la cultura catalana. Tot i que l'Església catalana mai no havia estat rica, a finals del segle XVIII engega una important tasca de creació que fornirà gran part del teixit social de l'època. La realització d'obres públiques, com aquest port de Tarragona, són exponent privilegiat de tot un cúmul d'actuacions de l'Església, que va ser alhora bressol d'institucions assistencials i culturals. D'entre aquestes obres, cal destacar la creació d'hospitals, la fundació de biblioteques públiques episcopals com les de Barcelona, Vic, València o Mallorca i la creació d'escoles d'ensenyament primari amb la col·laboració dels ordes religiosos. L'acabament del govern jeràrquic dels bisbes il·lustrats en el primer terç del segle XIX va coincidir amb la realització d'una important tasca cultural impulsada per ells i portada a terme per eclesiàstics. El seu treball va ser el ferment precursor de la Renaixença. Havia començat una nova època. El segle XIX marca, també en l'àmbit de l'Església, moltes de les grans qüestions que continuen vives al nostre temps. Durant aquests anys, la tasca eclesiàstica es va desdoblant prioritàriament en dos camps. D'una banda, prolifera un ampli ventall d'escriptors i pensadors religiosos i, d'una altra, l'Església té cada vegada un paper més fonamental en el camp social i assistencial. Pel que fa a les grans figures del pensament, durant la Primera Guerra Carlina, el 1835, Jaume Balmes, escriptor i filòsof, intenta fer de mitjancer entre els bàndols, alhora que proclama, amb els seus escrits, els valors doctrinals i socials de l'Església. Les classes totes estan íntimament lligades. Interessos que aparentment són exclusius i contradictoris són, de fet, interessos comuns. Els mitjans morals són els únics que poden tenir eficàcia duradora. I així, totes les classes benestants han de tenir interès en que es plantegin sistemes d'educació, tant pels infants com pels adults, en que sigui servada al poble la moralitat que tingui i li sigui donada la que li manqui. En el camp de la pietat popular, l'influx d'Antoni Maria Claret va ser enorme. Durant la seva vida, va impulsar l'expandiment de publicacions de defensa de la fe que es van divulgar sobretot a través de la llibreria religiosa fundada per ell mateix a Barcelona. Entre 1849 i 1859 sortiran d'aquesta llibreria més de 4 milions d'exemplars entre llibres i opuscles. Els seus llibres són els més editats en català des de la Renaixença. Des de mitjans del segle XIX, el pensament religiós es va canalitzar a través de l'anomenada Escola d'Apologètica, que va incorporar diversos seglars de gran talla intel·lectual, com Rubió i Ors, Roca i Cornet o Cuadrado i Aguiló. La seva influència era exercida amb llibres, originals o traduïts, i amb la fundació de noves revistes o la col·laboració molt activa en revistes de l'època. El bisbe Lluc i Garriga havia creat l'Institut Català d'Artesans i el bisbe Urquinaona la Societat Amics dels Obrers. Tot aquest redreçament es va poder dur a terme mercès al persistent escalf popular.
Els catalans van tornar a donar vida a la muntanya i a les pedres del monestir de Montserrat. La celebració del seu mil·lenari el 1888 va fer convergir diferents interessos religiosos i culturals. Gràcies a ells va sorgir l'impuls que, amb el temps, convertirà el santuari i el monestir en un centre fecund del cristianisme català contemporani. I significativament, en aquest temps, la Moreneta va ser enaltida com a patrona del país. Aquesta ermita de Sant Iscle ja es trobava a la muntanya quan hi van arribar els monjos de Ripoll. Juntament amb aquesta n'hi havia tres més, una de les quals estava dedicada a la Mare de Déu. L'ermita de Sant Iscle és, a finals del segle XIX, el record viu de la tradició mil·lenària que es commemorava a Montserrat en aquell temps. En aquest monestir de Montserrat, on trobem reunides les representacions d'alguns dels importants fundadors catalans d'ordre religiosos del segle XIX. Enric d'Ossó, Joaquim Abadruna, Paula Montalt, Josep Manyanet, Francesc Coll, Maria Ràfols, Francesc Palau, Domènec Sol o Rosa Moles són alguns dels noms que protagonitzen el segon gran camp d'actuació de l'Església catalana al segle XIX, l'acció social. En aquests anys, la tasca social de l'Església pren un sentit de defensa de la fe i alhora benèfic. Així es creen escoles per a infants i centres nocturns per a obrers, alhora que es potencien les biblioteques parroquials, els hospitals i algunes associacions caritatives, com per exemple la Congregació de la Caritat Cristiana. Giovanni Bosco accepta la petició del bisbe català i va venir a Catalunya, on va fundar les primeres escoles professionals a la ciutat de Barcelona. El 1899 va marcar una fita en la història de l'Església al nostre país amb el nomenament de Josep Morgades, conseller de la Santa Seu a Catalunya, com a bisbe de Barcelona. D'altra banda, Josep Torres i Bages va ser nomenat bisbe resident d'aquesta seu de Vic. Josep Morgades, des de Barcelona, va tenir un paper important en la defensa del català com a llengua de l'Església a l'hora de la predicació i de la catequesi. A la vegada, el bisbe Morgades va restaurar el monestir de Ripoll i va fer una nombrosa difusió a Catalunya de l'encíclica Rerum Novarum de Lleó XIII. El Sant Pare li ho va agrair amb el present del mosaic de Maria que presideix l'església de Ripoll. El futur bisbe de Vic, el doctor Torres i Bages, publica la seva obra La tradició catalana, on justifica la intervenció de l'Església en la cultura i defensa un regionalisme català d'inspiració catòlica. Mentrestant, dels seminaris catalans va sorgir un bon nombre d'historiadors, arqueòlegs i poetes, d'entre els quals cal destacar la figura de mossèn Cinto Verdaguer. Gràcies a la seva extensa obra literària, en què destaca el poema Canigó, va ser enaltit com a poeta nacional de Catalunya. Què són los Pirineus? Serpent de forma que aixina encara de la mar d'Astúries, per veure l'aigua on se banya Empúries, atravessa pel mig un continent. Quan ja la mar Mediterrània arriba,
Al mirar-la, potser tan espantable, amb un cop de s'espasa formidable, amb dos la mig partí l'omnipotent. Entrem ja en el segle XX. En les seves primeries remarquem la forta irradiació social de l'apostolat popular del clericat català i l'obra del jesuïta Gabriel Palau, amb acció social popular. Aquesta sensibilitat social, arrelada a una profunda vivència religiosa, impregna també la personalitat d'una de les figures més assenyalades de l'art de tots els temps, Antoni Gaudí i Cornet. L'obra de Gaudí arrenca del neogoticisme i culmina en el seu darrer estil, tan original, del qual n'és una bona mostra aquest parc amb la seva església. Un parc que porta el nom del seu amic i protector, el comte de Güell. Antoni Gaudí és, sens dubte, l'arquitecte més singular del modernisme català per la riquesa formal i estructural de les seves obres. L'element religiós sempre és present a les seves construccions. Refugiat en les inscripcions dels seus edificis, en el simbolisme dels seus coronaments o bé en la concepció de l'arquitectura com a ministeri espiritual i homenatge a la natura. Els darrers anys de la seva vida, Gaudí es va dedicar plenament a la Sagrada Família, la Catedral dels Obrers. El temple, promogut per l'Associació de Devots de Sant Josep, havia d'esdevenir una obra de fama mundial, un gran poema en pedra del cristianisme. En els primers anys del segle XX, l'Església viu un gran esdeveniment, el Congrés Litúrgic de 1915 al Monestir de Montserrat. La seva celebració significa la culminació de dos grans moviments que van ser pioners a Espanya, el litúrgic i el bíblic. Al seu torn, el Foment de la Pietat Catalana, fundat per Eudald Serra Buixó i per Ignasi Casanovas, va fer un treball d'expandiment cristià en la doble vessant de la religiositat popular i del conreu de les ciències eclesiàstiques. En el pensament social es destacaran en aquesta època Josep Maria Llorca, Àngel Carbonell i Ramon Rocabada. Fem arribar la nostra veu a tots els pobles d'Espanya i del món, demanant-los que espiritualment estiguin al nostre costat i enfront de la monarquia borbònica que hem abatut, i els oferim a portar-los tot el nostre esforç i tota l'emoció del nostre poble renaixent per afirmar la pau internacional. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. L'excitació posterior a la proclamació de l'Estat català dins la República Espanyola configurà un marc polític molt diferent a qualsevol altre moment històric. Amb la República, els catòlics oscil·len entre una posició d'intervenció o una posició de col·laboració crítica. Aquest va ser el cas del cardenal Vidal i Barraquer, anomenat amb tota justícia el cardenal de la pau. La Federació de Joves Cristians de Catalunya, el diari El Matí, el moviment entorn de Catalunya Social i l'obra dels exercicis espirituals del pare Vallet van ser intents de vitalització que es van estroncar amb l'alçament militar del 1936. Arran de l'enfrontament civil i sota l'acusació d'estar implicada en l'alçament, l'Església patí l'incendi de la majoria dels seus temples i l'assassinat de milers dels seus fills. Fou la persecució més dura de la història de l'Església a Catalunya que provocà testimonis exemplars de fe cristiana. Thank you.
acabat una guerra. La postguerra va significar a la dècada dels 40 la restauració cristiana, a vegades amb un esperit triomfant. Simultàniament neixen moltes vocacions i un nou fervor apologètic que es manifesta de manera multitudinària. Tot aquest procés culmina amb la celebració del Congrés Eucarístic de Barcelona l'any 1952, que va donar lloc a aquest populós barri de Barcelona des del qual els parlo. La represa del cristianisme genuí va ser lenta i ajudaren d'una banda els militants antics, els clergues, alguns ordes religiosos i diverses institucions. En aquest context, el Concili Vaticà II va impactar el nostre país com a catalitzador de ferments dispersos, revistes, col·leccions especialitzades, grups, i va esperonar un pensament teològic estimulat per la Nouvelle Théologie. Sorgiren així les noves institucions eclesiàstiques, la Facultat de Teologia de Barcelona, ara de Catalunya, i el Centre d'Estudis Pastorals amb la col·laboració de les 8 diòcesis catalanes. Paral·lelament a aquesta evolució interior, l'Església veu els fruits, al final dels anys 60, de la seva tasca en favor de la democratització de la societat. En multitud d'ocasions, els seus locals i les seves institucions van servir d'aixopluc per a moltes iniciatives socials que durant aquells anys no trobaven altres vies d'expressió. Al mateix temps, aquesta actitud va situar l'Església catalana al cor mateix de les iniciatives culturals més importants del país. El país recupera la democràcia, l'Església s'ha d'encarnar en aquesta nova situació. Viu en un estat laic i la seva presència en els ambients socials i polítics va perdent progressivament un cert protagonisme. Tot un símbol d'aquesta nova situació que viu l'Església és la celebració de l'Assemblea Diocesana de Barcelona, que es va clausurar en aquest mateix Palau dels Esports. En aquest marc assenyalem, d'una banda, la renovació de la catequesi, la creació de nous organismes conciliars, com els consells parroquials, la revitalització dels moviments especialitzats, l'aparició de nous moviments, així com la nova concepció de la vida catòlica parroquial. D'un temps ençà s'aprecia una creixent sensibilitat per la problemàtica del tercer i quart món, amb la presència de cristians compromesos en aquests àmbits. Tanmateix, hi ha la voluntat de refer el diàleg fe i cultura, així com una nova presència de l'Església a la universitat. I, finalment, no podem oblidar la creixent revitalització de la religiositat popular amb una forta incidència social. Parlar de la contribució de l'Església al mil·lenari de Catalunya és incidir en el moll de l'os de la nostra cultura. La secularització i el legítim respecte al pluralisme no poden fer oblidar que sense el cristianisme la cultura del nostre país no hauria estat la que és. L'Església a Catalunya, amb les directrius renovadores del Concili Vaticà II, no és de cap manera aliena a la construcció d'una convivència pacífica, solidària i joiosa entre tots els seus ciutadans. Ha de portar-hi allò que li és específic i ha de mirar el futur amb serenor, amb realisme i amb el coratge d'aquella comunitat convocada per l'esperit que no es cansa de donar raó de la seva esperança. En té per penyora gairebé 2.000 anys d'història i de vida.